Hola i benvinguts al moviment ondulatori al vostre canal sobre jocs de lluita de confiança. Avui toca un altre vídeo reacció, un altre doblatge d'un nou anime, entre cometes, una nova animació en català, d'acord? I es tracta ni més ni menys que de Sonic. Aquí, en aquest canal, no li hem fet cap asco a Sega. La veritat és que sempre l'hem tingut en un pedestal. Jo era un nen que tenia la Sega Saturn i, per tant, per mi la Sega representa un algú dintre de la meva vida. Per tant, aquí tenim el Knights, hem fet vídeos del Shenmue, hem fet vídeos del Virtual Fighter 5, jugar-ral, per cert. Ja, i jo, com sóc un nen de la generació Sonic Dice, si no el recordeu, és aquest Sonic d'aquí. Pues no em podia estar d'escoltar el Sonic parlar català, em sembla que per primera vegada. Si no la primera vegada, m'ho fiqueu als comentaris. Dit això, si us agrada aquest contingut, doneu-li a m'agrada, subscriure-us i al botó de la campaneta, perquè ja sé jo que fent contingut en català no recomano els meus vídeos. També recordar que teniu One Piece Red allà als cinemes per gaudir i per disfrutar, per fer el que vosaltres vulgueu, però aneu a veure en català que treballa la gran quantitat de dobladors que van fer la sèrie original en 3XL. També hi ha noves incorporacions que volen que t'hi cagues, així que és super recomanable que aneu a veure One Piece Red. Dit això, comencem amb la videoreacció de Sonic Frontiers. O Prime. Dit això, comencem amb la videoreacció de Sonic Prime. D'acord, aquí el tenim, són dos vídeos, d'acord? Un d'un minutet, un altre de 44 segons o així. Així que anirem rapidíssims, perquè l'únic que vull veure és la qualitat de doblatge que hi ha aquí, perquè em sembla que estarà espectacular. Doncs res, comencem a gaudir això, a veure què ens trobem. No és la mateixa veu que el de la pel·lícula, no? Eggman o Robotnik. Jo li diré Robotnik perquè sóc de la generació Robotnik. Pels joves és Eggman, però per mi era Robotnik. No és la mateixa veu que el de les pel·lícules, d'acord? Perquè sí que és un doblador, ara no me'n recordo. Luis Posada, potser, la veu del Jim Carrey, però aquí és un altre doblador. Però li queda molt bé, li queda molt bé. Eggman, esclafeu-los a tots! és la veu del doctor Agassa, veritat? La del Robotnik? És la veu del doctor Agassa. O la d'Inspector Negre, no ho sé. Ni tu pensis, burro! Espera, el Sonic! La veu del Tails és molt bonica, està bé. Aquesta veu entre noi a noi està molt bé. Ah, que acaba en un altre món, com la peli? Que som en un lloc nou. The Underworld, tu. I sou tots nous. Ah, no. Metge Knuckles. Si ho puc canviar tot. Busca els rebels! Pica ben fort! m'ha molat. I ara, corre! La veu del Sonic em recorda molt fort a algun personatge de les sèries anime que estan fent ara, però no sóc un expert en detectar les veus dels dobladors i estic veient molt fort la postura del Knuckles aquí a baix i m'està rebentant com tenim putos punxes als braços, vas i et tires amb una patada ninja, whatever, em mola moltíssim. Ui, acaba així aquest, anem a veure l'altre i després fem una miqueta de resum perquè... Uau, o sigui, sí que l'animació a mi, per exemple, ja és una miqueta, em tira una miqueta de mà enrere, però joder, ja em veus molt reconeixibles aquí en aquesta sèrie. I a més feta amb Netflix i feta amb català, basc i gallec, així que em sembla ja una barbaritat. I surt ja, queda un mes i mig gairebé, així que per tothom és un win per tothom. Ok, aquest és el de 44 segons, no? Anem a veure què tal. Acosta't que t'esclafo, va! El Sonic aquesta veu li queda superguai, perquè no es nota forçat, es nota vacilón, es nota un Sonic que no és el Sonic que estàvem acostumats al videojoc, sinó més proper potser al de la pel·lícula, que el Sonic de la pel·lícula està en aquest punt mig adolescent, mig adult, d'acord? Més tirant a un adolescent rebel que no a un tio, a un adolescent molt gris, molt Shadow, molt Sonic Unleashed, no? Molt Sonic més gran, i a mi m'agrada força que sigui un Sonic molt vacilón, un Sonic que vine aquí que et rebento, perquè el Sonic sempre ha sigut així, més de vacilar l'Eggman que de... o
o el robònic. Més de vacil·lar el robònic que de dir, hòstia, em costa arribar a final de mes. Així que, molt bon punt, molt bon punt. Aquesta veu li escau fortíssim, m'agrada molt. Vale, i això és... Hòstia, aquí surt el Shadow i el tio del... Oh, del joc de la Driscas, del Sonic Adventures, no sé com es diu, però té una canya de pesca. Se'n diu això? Però mira, el Shadow pagant-se, hòsties. Ja està bé. Acosta't, que t'esclafo, va! Han repetit dos vegades el vine aquest esclafo va, no? Crec que sí, no? Jo diria que sí. Sí, ho han repetit dos vegades. Mola molt, l'animació sí que... A les baralles, a lo millor sí que m'agradarà una miqueta més. Dit això, el doblatge és espectacular. M'agrada força. I el vine aquest esclafo va és increïble. I a més, se li veu el pelet al Sonic, se li veu una miqueta el pelet, està bé, està bé. M'agradarà. Doncs Sonic Prime, que surt el 15 de desembre per Netflix en català, basc i gallec, cosa que és espectacular, és un win-win com una casa. A més, el doblatge català està super ben cuidat, tenim moltes veus de les reconeixibles a la sèrie, que és X3 o X3. Promet molt, eh? Per mi em sembla que en queda a un altre rang d'edat. Jo sóc de la generació Sonic Dice, per tant, hi ha aquí una finestra de molts anys, però jo crec que aquest Sonic agradarà, i sobretot si s'acompanyen de les pel·lícules, que és han fet un Sonic molt ben parit, han sabut agafar la figura del Sonic, que no és una figura de fenestrada per Sega, perdoneu, però és així, és una figura de fenestrada del Sega, i l'han sabut tornar a ser algo que als joves, als adolescents, als nens d'ara, els hi agrada. I no només això, sinó és que la pel·li també és molt disfrutable per la gent gran. I si tenen més o menys la meva edat una miqueta més, que van gaudir de la Mega Drive com Déu mana, no com jo que la vaig tocar de rasquis, doncs saben la figura o tenen la gran representació de Sonic com jo ara tinc, per exemple, en Knights, no? Perquè som d'una generació una miqueta més endavant. Dit això, si ho acompanyen de la pel·lícula seria un bombazo. Si sí, el producte per si sol és Sonic i tothom sap qui és Sonic, els fills de la generació dels millennials, els nostres pares, etc, etc, tothom sap qui és Sonic. Així que em sembla un producte bestial, està doblat a part la millor gent que pot ja veure doblant en català. La veritat és que són molt reconeixibles. No sé si ara si és el doctor Gas o l'inspector de Grec i fa de Robotnik, perdoneu-me, però són veus reconeixibles, els hem reconegut a dues sèries que veiem al SX3, per tant està xulíssim. Dit això, espero que sigui un bombazo aquesta sèrie, i si us ha agradat el contingut, doneu-li a m'agrada, subscriure-us i al botó de la campaneta, perquè ja sé jo que fent contingut en català no promociona o no recorda cap dels meus vídeos. Així que res, espero que us hagi agradat, i ens veiem a la pròxima. Adeu!